Doncs vinga, tant el Cristian com jo hem agafat el cavall, hem baixat fins a Manresa de nou, des del castell, eh? I anem a preparar un... Vam fer la temporada passada un gin tònic, i aquest any fem una mica... fem un canvi, no? Intentem fer un combinat d'aquests de licor amb una tònica, que no és tònica ara, sí. És tònica, sí, és tònica. Amb, bueno, hi ha una tònica... amb una variació, no? Per això... És a dir, fins ara, portem els últims 3, 4, 5 anys que el gin tònic ha sigut un boom. Cada vegada més, cada vegada més, cada vegada més. Uh-huh. Llavors, bueno, està molt bé, però ara s'està començant a haver alternatives i una d'alternatives és el vodka premium. És a dir, vodka afinat o destil·lat 4 o 5 vegades, que és un vodka molt més suau, molt més, vale, molt més elegant. Uh-huh. Clar, li faltava un complement, no? Dius, ostres, la tònica lliga molt bé amb la ginebra, la tònica més amarga, i li faltava un complement amb el vodka. Llavors, a Fevertree, que de fet doncs ja fa anys que va entrar com a tònica així més amarga, doncs ara ha tret dos productes pensats per combinar amb el vodka. I això està fent que torni a ressorgir el vodka premium, vale? Que es comenci a ressorgir. Per una banda hi ha la tònica mediterrània, que és amb quinina natural igual que l'altra, però hi han afegit, doncs... components d'aquí de la... Sí, essències mediterrànies, vale? Com per exemple doncs el timó, el gerani, el romaní, la mandarina, vale? Llavors la fa, no és tan amarga i és una mica, doncs, bueno, més mediterrània, com, tampoc diríem dolça, però sí més fresca, vale? I combina molt bé amb el vodka. Llavors això li diríem com vodka tònic? Vodka tònic, clar. Ah, està bé. Vodka premium tònic premium. Ostres. Bueno, és igual, perquè ara el premium l'utilitzen per... A un vodka lemon. Exacte, Lemon Premium. Està bé. És a dir, aquí el que hem fet és agafar llimones de Sicília, vale? I fer una llimonada doncs, molt, molt ben feta. Uh-huh. Pensada també per combinar amb el vodka. Vale? I aquí seria doncs, vodka premium amb Lemon Premium. I aquí al petit celler teniu tots els components i ingredients per fer-ho. Podem preparar-ho, si vols, en un momentet, perquè... Sí, ara ho preparem. En aquest cas ho farem amb el vodka Pravda. És un vodka del sud de Polònia, que té 5 destil·lacions, per tant està molt, molt, molt afinada. És del 1743, aquest vodka. Em sembla que l'altre dia parlàvem que són 6 generacions de mestres vodkers, seria, o de mestres que fan vodka. Sí, elaboradors, no? Ah. Doncs com es prepara un vodka tònic o un lemon vodka? Doncs exactament igual que quan fem en ginebra, que fem una llimona a lima, vale? I agafem la pell, que fem és, ho rasquem, per la banda de dintre és on hi ha l'essència, és rascar una miqueta, i finalment fem un twist, que és fer-li clac, i la posem a dintre. Ah, molt bé. Vale? A partir d'aquí, el mateix, agafem gel, posem uns glaçons, sí. I ara remeno la copa, olora-la. Notes l'essència, sí, de llimona? No, sí, m'estava arribant directament. A més, sí, es nota, sí, molt, eh? Sí, sí. Es nota moltíssim. Hi ha gent que li agrada tirar-li suc de llimona. I doncs, a mi no m'hi agrada, això va a cadascú. Més... Però sí que hem de saber que el suc de llimona contrarresta les bombolles de la tònica. Molt bé. Vale? Llavors, què hem de triar? En aquest cas, triar la de llimona o primer que posem el vodka? Primer posem el vodka. En aquest cas, poquet, eh? Això, el grau alcohòlic deu ser... 40 graus. 40 graus. Normalment tenen 40 graus. I el mateix, és, hi ha uns didals que medeixen, si vols, de 2 centilitres, de 3 centilitres, de 5, que són 2 més 3. Però al final ho acabes fent a ull. Això, no, si sí? Jo a casa tinc el medidor i va molt, molt, molt bé, perquè sempre te'l fas igual, que és el bo. Aquí deia, he posat jo poquet, 2 centilitres. Llavors que hem de triar, si volem... Exacte, tònica... què vols? Què el vols? Amb llimona o... Home, tant per tant, sí, suposo que... O amb tònica mediterrània, la que tu vulguis. Llimona. Pues no, llimona, a partir d'aquí, doncs pues res. I afegim la llimona. I ara remenem una mica. S'ha de remenar? Pues fes-ho tu, que tens més gràcia. Ja està, aquí ho tens. Molt bé. I això seria un vodka lemon? Vodka lemon. Amb aquelles paraules extres. Premium. Que... Vodka lemon premium. Està bonic. Si t'hi fixes, l'avantatge de qualsevol destil·lat que tingui 4 o 5 destil·lacions és la finor. I si tu el poses amb la mesura adequada, ostres, disfrutes molt més. Molt, molt bo. Doncs vinga, a preparar un vodka tònic, un lemon vodka, premium, amb els productes que trobareu també aquí al petit celler.